Fa falta micro? Jo no sé. Se sent sempre. Sí. De l'Astercat us dono jo la benvinguda, perquè a mi m'han donat el luxe d'exercir una mica de conductor, de presentador d'aquest acte de lliurament dels primers premis Itineu de narrativa fantàstica en català. I per tant, en primer lloc, em penso que els hauria d'agrair a ells, a l'Eloi Puig, al Menut, a l'Alicia Gili i tots els altres que esteu al darrere, doncs que hagueu pensat en mi, perquè en realitat ja ho saben ells, que tampoc no ho van dir, però és clar que sí que vinc. I estic convençut que també parlo en nom de tots els que esteu aquí en aquesta sala, si dic que tots plegats estem encantats i plens d'alegria per assistir aquí a allò que es podria considerar aquest acte formal, el tret de sortida d'aquests nous premis literaris. I tot plegat és gràcies a ells, de manera que penso que és obligat que el primer aplaudiment sigui per ells i dir-vos que el premi principal d'avui, que el recollim tots plegats només amb el fet de veure aquests premis convertits en una realitat. Jo crec que els han d'aplaudir, no? I bé, tampoc és que la cosa requereixi gaire més protocol, perquè en realitat, encara que sigui un acte de lliurament d'uns premis, doncs no és més que una trobada més de l'Astercat, la dotzena, oi? O sigui, la dotzena trobada de l'Astercat, avui a l'Hospitalet de Llobregat. I tots plegats suposo que tenim moltes ganes de conversar i de compartir moltes coses. I per tant, sense donar-hi més voltes, en primer lloc l'Eloi Puig ens explicarà breument, per qui no ho sàpiga, d'on sorgeixen l'Astercat i el perquè d'aquest Premi Itineu que lliurarem, aquests Premis Itineu que són tres, que lliurarem avui. L'Eloi Puig, bona part de vosaltres ja el coneixeu, no necessita gaire presentacions. Malalt compulsiu de tots aquests mals que els aquí presents compartim, amb tanta estima. Ell és l'autor de la Biblioteca del Kraken, des de fa 6 anys el lloc web de referència de la narrativa fantàstica en català. És també un dels principals promotors de l'Astercat, membre habitual del jurat dels Premis Manuel de Pedrolo, de 22. Ocasional. I també dels Premis de les Boires Elèctriques, que per cert, l'Eugeni Guillem no hi deu ser per aquí avui, no deu haver fet al final. És una llàstima perquè també són uns premis literaris que ara ja van per la segona edició i tot i que no són ben català com aquests, però no deixen de ser uns premis literaris molt interessants i tinc entès que també estan tinguent molta acceptació. Doncs vinga, va, l'Eloi us explica tot això que havia preparat. Hola! Bé, doncs alguns em coneixeu, altres no, som minoria. El que us volia dir una miqueta, jo us explicaré una miqueta el tema de l'Astercat, encara que és una miqueta redundant, perquè quasi tots heu vingut amb un Astercat, crec que és interessant per la gent que ha vingut mai, intentar fer nous adeptes, nous acòlits. Sí, allà no sacrifiquem ningú, i és una cosa que si intentem doncs, tenir cada vegada més gent, intentem expandir-nos, no? L'Astercat es va crear una miqueta com a reunió de gent interessada a la ciència-ficció, la fantasia i el terror, però amb la vocació, sobretot, de descentralitzar-la de Barcelona, perquè Barcelona té una cosa molt bona, que hi ha molta gent, però la gent que és de fora ho té molt fotut per venir. Llavors, doncs, com que aquí ja hi havia unes tertúlies que es deien Terra, que havien deixat d'existir malauradament, vam pensar, bueno, però fem unes tertúlies també diferents, però en comptes de dir-se Terra 2, o Terra 3, o Terra no sé què, farem que estiguin Tercat, perquè es produiran per tot el territori català. Llavors, el 2007, al setembre es va crear la llista de correu, com una mica la manera de vincular tota aquesta gent, i bé, el començament amb poques persones, 10, 15, ara ja som 58, crec que recordar, i bé, doncs amb aquesta llista de correu es van començar a fer les primeres reunions. Unes reunions que es van fer a primer com a Vilafranca, al novembre del 2007, i que han anat voltant, doncs, per tot arreu, intentem que... Si et parlo aquí darrere, que és... És una miqueta el mapa de l'extensió de l'Astercat, com heu pogut veure com s'ha anat fent, que preveiem que el
Manresa, Lleida, ens hem expandit una mica cap a les comarques de Lleida, molt per les comarques de Barcelona, però encara no hem anat mai cap a Girona, però encara no hem mai cap a Girona, cosa que encara ha solventat a partir de gener. I bé, n'hem fet 11 i aquesta és la 12a. Hi ha una dada que m'agradaria dir, que sembla que diguessis que quan fem l'atercat a Barcelona vingui molta gent, quan fem l'atercat per via de les Borges Blanques no. Doncs no és veritat, perquè l'atercat que hem fet a Barcelona eren 15 i a les Borges Blanques eren 20 i pico. Avui d'aquí tot aquest vosaltres que us tinc controlats i fitxats, quasi tots, hi ha més gent de fora que pas a Barcelona. Enteneu? Vull dir que això demostra que el fenomen de voler reunir-se no té per què vincular-se a una ciutat sola ni que sigui molt centralitzada o molt important com Barcelona. Llavors, què més volia dir-vos? L'astercat és una plataforma, o sigui, és una mena de camp d'oposició on han de sortir idees. No va només reunir-se i dir, fa, i baixem cap a res. L'astercat volen que vingui gent de tot arreu amb moltes idees per tirar endavant projectes relacionats amb la generació, amb la fantasia, amb el calor. Tant en català, com en castellà, com que sigui. Però, ja que estem en un país que la llengua catalana està molt fotuda amb els temes de generació i fantasia, intentar vincular una mica més aquests temes amb el català, sense menysprear qualsevol altra llengua en l'àmbit d'actuació. Per exemple, a partir d'aquí han sortit dues iniciatives. Una, la primera va ser l'any passat, arran de la proposta d'aquí el Manut és ell, Albert, que va dir hem de fer una revista literària de romanç en català, però que no n'hi ha cap, això ho explicaré en tant. O vull dir que és una idea que va sortir molt, va anar molt, no sé, molt fluida, va agradar molt